En aquest vídeo instal·larem Moodle. Anem a la pàgina web oficial i directament haurem de buscar la secció Downloads. En aquest cas la versió actual és la 3.6.2. Doncs farem clic i veiem que ens ofereix una versió estable i si anem més a baix doncs sempre hi haurà alguna versió més. Recomanem sempre descarregar la versió estable. Estarem segurs de que no hi haurà problemes. Llavors descarreguem l'arxiu Ara obrirem la carpeta i el descomprimirem. Molt bé, aquí podem veure que tenim tota l'estructura d'una pàgina web, inclosos dos arxius, install.php i index.php. Llavors, segurament podrem fer tota la instal·lació des del navegador web. Copiarem tots els arxius a la carpeta de sempre, /var, /3w, /html, i com sempre recordem, és molt important canviar el propietari dels arxius. El propietari serà 3w-data, que és l'usuari que crea Apache. D'aquesta manera, el navegador web de l'Apache mateix podrà fer canvis, podrà, canviar qualsevol arxiu que fos necessari. Accedim a la carpeta i canviem el propietari. Recordem sempre el -r per a que ho faci de manera recursiva. Aquí podem veure que ja està tot fet i podem continuar. Anirem ara a crear un usuari de la base de dades, per tant accedim al phpMyAdmin. Crearem un usuari que es dirà Moodle, que tindrà una base de dades que es diu Moodle i serà propietari i tindrà tots els permisos. Recordo que és molt important ara fer clic on diu Create Database with the same name and grant privileges per assegurar que hi ha una base de dades igual amb el mateix nom i que podem fer qualsevol cosa dins. Ja està fet, doncs podríem anar directament a localhost i començar el procés d'instal·lació. Aquí podem veure que ens surt la pàgina web per defecte de l'Apache. Per tant, haurem d'esborrar la pàgina index.html per a que l'Apache per defecte accedeixi a index.php, que és la que proporciona Moodle. Actualitzo i ja estem aquí i comencem el procés d'instal·lació normal. Trio la llengua català, continuo i podem veure que en aquesta pàgina ens està dient què necessitem. Necessitem primer una adreça web. En el nostre cas serà localhost. Si tinguéssim un hosting, doncs ficaríem aquí ja el nom del domini. A continuació, li direm en quin directori estarà tot el Moodle. En el nostre cas estarà en /var, /3w, /html. I després ens demana crear un directori de dades no accessible, molt important, no accessible pel navegador. Llavors, fora de la carpeta HTML. Llavors ho farem en /var, /3w. I aquí crearem un que es digui Moodle Data. Però és molt important que no sigui accessible via web. Repeteixo. Molt bé, llavors baixem una mica i aquí tenim tota la informació. L'adreça, localhost, el directori de Moodle i el directori de dades que com no està creat el crearem i li donarem els permisos. Per tant, anirem al terminal, crearem el directori Moodle Data i canviarem el propietari per 3w-data com sempre. Molt bé, doncs ja podem continuar, veiem que tot està bé i fem clic en següent per continuar la instal·lació. Triem MySQL, que és la base de dades que estem fent servir, i aquí fiquem la informació del servidor.
la base de dades està en localhost, nom de la base de dades Moodle, usuari Moodle i la contrasenya la que he posat en aquest cas. Continuem. I ja tenim aquí una pàgina per confirmar que hem llegit les condicions. Doncs també fem clic. I a continuació ens està donant l'avís de que falten 3 extensions de PHP per instal·lar l'extensió Intele, la XML-RPC i la SOAP. Fixeu-vos que la primera és obligatòria i la segona i tercera són optatives. També ens diu que estaria bé tenir HTTPS, no? Tenir un xifrat de seguretat. En aquest cas no ho farem, només instal·larem les 3 extensions. Primer vaig al terminal i miro la versió de PHP. És la 7.2. Llavors haurem d'instal·lar aquests mòduls fent install php 7.2. M'estic equivocant, hauré d'esborrar. Molt bé, 7.2. I ara sí que serà guió. Fixeu-vos que les tenim aquí. La Intele és aquesta, la XML-RPC i la SOAP. És molt còmode fer-ho quan estàs escrivint, fer servir el tabulador, que com pots veure t'ha donat pistes per saber com es diuen els mòduls. Llavors instal·lem els 3 i una vegada instal·lat haurem de reiniciar l'Apache per tal que es tornin a carregar aquests mòduls i ja Moodle sàpiga que ja estan instal·lats. Ja els tenim. Perfecte. I ara, com havíem dit, reiniciarem el servei d'Apache 2. Ja està. Doncs ara tenim un botó aquí a la pàgina que diu torna a carregar, doncs tornarem a carregar i veurem, ara tornarem a donar-li per si de cas, ara sí que sí, i a dalt ja tenim que els 3 mòduls estan instal·lats, per tant podrem continuar i ja instal·lar tot el software. Doncs ja està, tot instal·lat i podem continuar. La instal·lació dura una mica més, però he parat el procés. Molt bé, es demana dades, diríem, fonamentals per acabar la instal·lació. Llavors, molt fàcil. Primer, el nom de l'usuari, que en aquest cas he pensat no ficar admin per defecte, he ficat admin Ernest per temes de seguretat. Qualsevol hacker primer buscaria l'usuari admin. Per tant, fico admin Ernest, fico la contrasenya de sempre, potser podria tenir una més segura, però per l'exemple ja em va bé. I fico una adreça electrònica que he creada per a l'ocasió amb el servidor gmx.com que l'estic provant. Molt bé. Llavors també diré que oculti la meva adreça electrònica, població Cunit, ficaré també el país. En la zona horària ficaré Europa-Madrid. I actualitzo. Llavors començarem a omplir l'última part, que és el nom del lloc. Ficaré Model Institut Ernest Lluch. Em demana també una descripció breu, doncs ficaré Model Ernest. I també, torno a canviar una altra vegada la zona horària. I també canviaré l'adreça des de la qual s'enviaran els correus. Tornaré a ficar la meva, la que he creat ara per l'ocasió, amb el servidor gmx.com. I una vegada fet tot això, ja deso els canvis i hem acabat la instal·lació. A partir d'ara doncs ja tenim el Moodle preparat i haurem de començar amb la configuració que serà més endavant. Té una mena com de tutorial, però ho deixem aquí. Gràcies!